Bé, anem aprofundint dins d'aquestes sessions cada cop més interdisciplinars i anem al terreny de l'arqueologia. Aleshores, tenim dues intervencions lleugerament més breus que les precedents. La primera de les quals és de l'Eduard Riubarrera, que l'hem fet treballar més que altres, no? No cal presentar-lo, en tot cas sabeu que és arqueòleg del servei de la Generalitat de Catalunya i membre del grup de recerca EMAC de la Universitat de Barcelona. I ens parlarà de les actuacions arquitectòniques i arqueològiques a Sant Climent des de mitjans. Segons he anat veient, s'han explicat ja moltes coses de les diferents fases d'intervenció que han tingut l'Església, les intervencions que hi ha hagut al llarg del segle XX i les intervencions que també a principi del segle XXI. Em centraré en això, però també em centraré en totes aquelles coses que a hores d'ara ja comencem a saber sobre l'evolució d'aquest edifici, una evolució que se'ns insinua bastant diferent del que ha estat el dictat fins ara que la historiografia ha tingut respecte a ell. No se m'ha acudit millor manera de començar aquesta intervenció aquí al Museu d'Art de Catalunya amb una mirada a l'art del segle XX o a l'art de finals del XIX. Vaja, de fet aquest és el dibuix d'Isidre Nonell de la sèrie dels cretins de Boí i en el qual veiem com a taló de fons per remarcar l'estat de prostració que ell observa en aquesta vall 1896, si no recordo malament, en què hi va junt amb Juli Vallmitjana, fan una estada en el santuari de Caldes perquè la família Vallmitjana és propietària o té la concessió d'aquest balneari i tots dos hi passen un estiu, tots dos són dues persones interessades especialment en els mons marginals, els mons que després representarà Picasso, i a la Vall de Boí no hi veuen romànic, no hi veuen unes esglésies, no hi veuen pintures, hi veuen uns edificis que l'únic que fan és remarcar l'estat de prostració social i patològica, diguéssim, que els hi representa. Aquell mateix any, el 1896, un altre personatge molt important historiogràficament o culturalment d'aquest país, que és el Lluís Marià Vidal, un geòleg, paleontòleg, el primer prehistoriador en formació geològica del país, fotògraf i president del Centre Excursionista de Catalunya, també visita la vall aquell mateix any i en canvi ell no veu aquest estat de prostració, veu tota una altra cosa, veu les esglésies romàniques, veu per primera vegada, perquè de fet fins a aquest moment no han estat apreciades com a monument les esglésies, i en un article que es publica l'any següent en fotografies, les primeres fotografies que tenim en el butlletí del Centre Excursionista de Catalunya, doncs es fixa en l'arquitectura dels edificis, no les pintures, perquè les pintures no seran vistes per primera vegada fins a la visita, o almenys no en tenim report, fins a la visita que hi fa en Lluís Domènech i Muntaner el 1904. El 1904, en Domènech i Muntaner, de fet, veu les pintures i veu poc els edificis, perquè Domènech i Muntaner és un arquitecte que en la seva vessant, sobretot historiogràfica, veu més les decoracions, les ornamentacions, que no les morfologies arquitectòniques i no aprofundeix en aquest sentit. La persona que descobrirà l'edifici de Sant Climent de Taüll i el conjunt de les esglésies de la Vall de Boí com un conjunt excepcional tipològicament serà en Puig i Cadafalch, perquè Puig i Cadafalch és un altre arquitecte completament diferent, almenys sobretot historiogràficament, i és un home que des de la seva posició tardopositivista i evolucionista doncs entén tipològicament que les peces de la Vall de Boí, les basíliques de la Vall de Boí, són una peça excepcional dintre del context tipològic de l'art romànic català, i en aquest sentit en farà un únicum i en farà un discurs arquitectònic que en gran part és vigent fins ara i que ha condicionat molt la visió de l'edifici. De fet,
mentre les pintures han tingut una notable fortuna historiogràfica, val a dir que l'arquitectura de la Vall de Boí no ha tingut aquesta mateixa fortuna historiogràfica. Els edificis, com passa sovint, nosaltres des del Servei de Patrimoni tenim, la nostra feina és restaurar edificis i ens trobem molt sovint que com més gran hi ha una relació, diguéssim, inversament proporcional bibliogràficament, que és com més gran i complex és un edifici, normalment menys bibliografia genera i menys estudis hi ha, perquè sembla que hi ha com una certa por a enfrontar-se als grans complexos i en aquest cas també tenim unes aportacions molt substantives de Puig i Cadafalch a principi de segle, el 1907, en el moment en què l'Institut d'Estudis Catalans amb la seva missió veu aquestes esglésies, el Puig i Cadafalch queda enamorat d'aquest edifici en el sentit que són unes peces molt significatives tipològicament i de fet el dictat historiogràfic es manté durant molt temps i no hi ha aportacions substantives a la història arquitectònica de l'edifici pràcticament fins a la contribució d'en Joan Albert Adell a la Catalunya romànica 1996 i poca cosa més. L'edifici, com ja he insinuat abans i ja s'ha anat dient, aquí presento dues imatges perquè es vegi que realment l'estat de 1907, que és aquesta fotografia, i l'estat del 2012, que és potser molt al principi d'enguany, que és aquesta altra fotografia, doncs és un edifici en el qual les intervencions arquitectòniques i les intervencions de museografia o d'espai interior l'han modificat relativament poc en comparació amb el que és la major part d'edificis romànics del país. El seu estat d'integritat al qual arriba al segle XX és un estat absolutament fora de lo comú. La resta d'edificis basilicals de la Vall de Boí presenten unes grans transformacions que fa que siguin molt més difícils d'identificar i de fet els identifiquem actualment com a edificis basilicals fruit de les intervencions sobretot de l'Alejandro Ferran a partir de la segona meitat del segle XX. Però de fet aquests edificis eren esglésies pròpiament esglésies barroques. Aquí hi veiem Santa Maria de Taüll, veiem una fotografia de primera meitat del segle XX, aquesta és la planta que va aixecar en Josep Danés i Torres. Josep Danés i Torres és un arquitecte que és comissionat per garantir que les extraccions de pintura que es fan entre l'any 19 i l'any 23 no afecten a l'estabilitat dels edificis, llavors fa una sèrie d'aixecaments que en part serviran per modelar els absis d'aquí del Museu d'Art de Catalunya i aquí veiem l'església amb la seva disposició com una església amb una nau central i unes capelles laterals barroques i aquesta és la intervenció, com podeu veure, de gran potència de l'Alejandro Ferran en el qual es recupera l'església basilical que estava d'alguna manera oculta per les transformacions barroques i aquesta és la planta de l'edifici en el seu estat actual. Val a dir que aquests edificis són uns edificis basilicals i la interpretació que en fa en Puig i Cadafalch és que són precisament una mostra residual d'una tipologia arquitectònica que en aquest moment, pensem que tots els edificis són datats a partir de l'acte de consagració que se celebra el 1123 i per tant es considera que són uns edificis dels primers anys del segle XII i per tant els Puig i Cadafalch els considera uns edificis absolutament fora d'època, un residu d'una tipologia que vindria d'un món molt més arcaic però que en una àrea, des del seu punt, també des de la seva visió evolucionista, només queda com una arquitectura residual d'alta muntanya. El fet és que aquesta interpretació és més que dubtosa perquè els precedents d'aquestes basíliques en l'11 català no les tenim i més aviat hauríem de pensar que aquest conjunt basilical a la Vall de Boí no és pas un residu muntanyenc, sinó que de fet és en el món, en l'arquitectura catalana és més aviat una novetat i tampoc és una novetat fora de lloc perquè en aquell moment en el centre del món cristià a Roma s'estan construint basíliques basilicals i és el moment en què tenim Santa Maria in Cosmedin, Santa Maria in Trastevere, és el moment en què les grans basíliques romanes estan
construint-se, o sigui que l'anacronisme dintre el món romà o del món romànic d'aquestes basíliques del Vall de Boí és més que dubtosa i ens sembla més aviat una novetat local dintre d'una actualitat global. En aquest sentit, crec que és un tema que val molt la pena aprofundir-hi i que en Puig i Cadafalch l'interpreta amb dos factors que després veurem. Un és per les estructures de fusta de la coberta, que ell creu que són originals i que actualment es pot demostrar claríssimament que l'estructura de coberta de Sant Climent de Taüll no és ni molt menys l'original. L'altra església basilical d'aquest conjunt és la de Sant Joan de Boí, que aquí veieu un dibuix de reconstrucció fet per un dibuixant del nostre Servei de Patrimoni, que és l'Enric Adell, al qual sempre li dediquem un petit homenatge per la seva gran qualitat gràfica i perquè és una persona que ha dibuixat tota la vida, encara no dibuixa amb CAD, dibuixa a mà i fa uns dibuixos d'un gran interès documental. Aquí veiem la planta de l'església de Sant Joan de Boí, com era com a església barroca, diguéssim, amb les naus ensorrades, i com és després de la intervenció que fa Alejandro Ferran i que el Servei de Patrimoni en anys posteriors ha mantingut en aquest sentit, perquè no hem de construir de restaurat, sinó que no hem restaurat més, però tampoc hem desmuntat allò que es havia fet. Per últim, l'altre edifici que segurament tenia planta basilical o estava previst com en planta basilical és Sant Feliu de Barruera. El que passa que Sant Feliu de Barruera les transformacions ja són d'un nivell tan gran que la fa difícilment identificable i molt sovint no es pensa que forma part d'aquest conjunt, o costa d'entendre, no? Aviam, un altre dels aspectes importants d'aquestes esglésies és que més enllà de la seva arquitectura, doncs moltes d'elles han estat no podem parlar d'aquestes esglésies pròpiament com a espais arquitectònics, almenys en el sentit de com un volum arquitectònic, sinó que de fet són uns espais definits per una suma de recursos artístics. Són uns espais que porten intrínsecament una pell cromàtica, i aquesta pell cromàtica moltes vegades va molt més enllà de la pròpia construcció o arquitectura de l'edifici, i la mateixa pintura recrea i genera espais arquitectònics ficticis. I, de fet, en el seu moment, aquestes esglésies, en el moment d'esplendor de la seva decoració, estaven ordenades espaialment a partir de la pintura més que per la pròpia construcció. Aquesta és, en aquest sentit, va ser la restauració que fa anys vam fer des del Servei de l'Església de Sant Joan de Boí, amb una recreació pictòrica en la qual també van intervenir Mercè Marquès i la Clara Pallàs, i aquestes les pintures de Santa Maria de Taüll, que ara tampoc no és moment d'entrar en detalls. Bé, la història arquitectònica d'aquest edifici ha estat durant molts anys explicada a partir l'existència d'una edificació primera, a la qual estaria ensorrada per una llau o a la qual correspondrien només la base d'aquests dos absis, i després s'hauria reconstruït amb la construcció que correspondria a l'església consagrada a 1123. Un dels resultats importants de l'excavació arqueològica del 2010 ha estat d'assenyalar que aquesta església anterior, que se suposava colgada a 1,5 metres, fins i tot es havia precisat respecte a les cotes de l'església actual, doncs no existeix. No hi ha altra construcció més antiga en peu que l'actual. En aquest sentit, l'excavació de tot aquest sector de l'absis per sota dels paviments que corresponien a l'edifici actual, els paviments més antics trobats a l'edifici, mostren que per sota d'ell hi ha nivells de fonamentació sense que puguem trobar cap edificació més emplotada a la qual correspondrien aquestes finestres. Aquestes finestres, si de cas, corresponen a un primer projecte que per alguna raó queda interromput o es canvia durant el procés d'obra i l'edifici es construeix tot sencer fins a la seva compleció. Respecte a l'estructura que tenia aquest edifici en el seu origen, que ja dic, Puig i Cadafalch hipotetitza i discuteix a partir de l'arcaïsme també, que aquesta estructura de coberta ell creu que
és una estructura coberta molt primitiva i que per tant ha de ser original i que a més demostra aquesta rusticitat i aquesta extemporalitat de l'església. És evident, per una raó molt senzilla, que les estructures de coberta que tenia l'església o que ha tingut a l'entrada del segle XX o fins a finals del segle XIX no corresponen a la coberta originària, ni molt menys. El fet que aquesta viga, que ja us n'ha parlat tot sovint, doncs oculta la pintura del frontis d'aquests personatges que toquen el corn o que toquen una mena d'olifant extraordinari, doncs estan ocultats per l'embigat de coberta. És més que probable que aquest embigat de coberta sigui una reforma d'època moderna i que en origen l'església tingués una estructura basilical, és a dir, amb una nau central més elevada i una altra coberta de fusteria que no sigui aquesta. En aquest sentit, la hipòtesi que formulo es basa no només en l'existència d'aquesta viga per davant dels personatges que emmarquen el frontis superior a l'arc triomfal, sinó també en aquesta sanefa que veieu aquí, que no acaba i a més no té la correspondència que li tocaria dels dos vessants de coberta. Totes les arquitectures de la zona de la capçalera pintades, sempre els encontres arquitectònics tenen unes sanefes marcades com tenen les naus laterals amb el seu encontre amb les cobertes. Aquí no és agosarat de pensar que pujaria el cos de la nau central i faltaria tot un frontó superior d'una certa alçada que en algun moment seria rebaixat i transformat en aquesta casa de pagès que ens recorda una peça de pessebre, diguéssim. Respecte a les fases d'aquest edifici, les estratigrafies que podem deduir a partir del que coneixem dels recobriments i de les decoracions pictòriques, aquí aniré una mica més enllà del que ens ha dit la Mercè Marquès perquè en sabem més coses i perquè ella potser no és prou... Jo crec que en aquests moments, amb el que sabem de la intervenció que s'estem fent ara i de les anteriors, està claríssim que abans de la pintura de 1123 o de quan sigui, de la decoració figurada, diguéssim, hi ha una primera fase de pintura que afecta a tota l'alçada de l'edifici. O sigui que no podem pensar que en aquest edifici ensorrat i tornat a pintar que Joan Henao va formular cap a 1973. Aquí tenim el junt tal com el deixa el paleta, amb la marca de la paleta marcant el junt, i per sobre hi ha aquests pegats d'aquest ciment o d'aquest morter sobre el qual es pinta en blanc, es remarca el junt. Això el trobem des de baix de tot, des del pilar lateral, sota del personatge de la banda meridional, però també el trobem en els òculs de mitja alçada que després seran tapats precisament pel programa iconogràfic de 1123. Després d'aquesta fase, segons sembla, i vam estar veient el dilluns passat i ens sembla que és així, hi ha la pintura de les tres finestretes baixes de l'absis central. Aquesta decoració correspon a la finestra central, va ser arrencada Gudiol, Estoriol, any no sé, 60, no ho sabem ben bé, tot és una mica obscur, però s'arrenca aquesta pintura i no en sabíem res, no acabàvem d'entendre. Ara, en el moment en què ens hem posat a actuar, la finestreta del costat, la de la banda nord, doncs apareix amb una decoració pràcticament idèntica que estratigràficament veiem que està per sobre de la dels junts blancs que us he comentat abans. O sigui, tenim ja dues etapes en què l'edifici està en peu i que és decorat previ a la decoració final. O sigui, podem dir que hi ha dues etapes almenys en què
sobre l'arquitectura es pinta. Hi ha una altra fase, que és la de 1123 per entendre'ns, en la qual és una nova arquitectura que resulta de la pintura, perquè aquest programa iconogràfic genera tota una estructura morfològica que amb una sèrie d'arquitectures pintades que defineixen l'espai de la capçalera. En aquest sentit, només remarcar dues coses, que tot aquest programa està per damunt d'aspectes concrets de l'arquitectura, dels quals tapa les dues obertures. Aquí estan col·locades una mica així, falta una sèrie de comprovacions, aquest dibuix s'ha fet a correcuita només perquè entengueu que les decoracions pictòriques de 1123 en part modifica l'arquitectura existent, la transforma i, per exemple, aquests òculs que veiem per la banda de fora, per la banda interior són totalment anul·lats. L'església també hem de tenir en compte que estava pintada per fora en alguna de les etapes. Aquest dibuix és un dibuix magnífic d'en Pijoan, publicat en el fascicle de l'Institut d'Estudis Catalans del 1911, on ja assenyala com el campanar té totes les arcuacions i els arquets amb decoració vermella. Aquí veiem també l'exterior de la finestra de la central de l'absis amb una decoració en vermell i la façana meridional, que sempre més propensa a conservar vestigis que no les façanes nord, que cap a la seva situació nord sempre són han sofert moltes més agressions del temps i per tant aquí conserven part de l'arrebossat original amb els junts marcats amb el palatí. O sigui, hem de pensar que estem veient un edifici del qual l'interior està profusament pintat i també l'exterior. Ara en conservem una part molt petita de la pintura i dels recobriments, però que en el seu moment original estava tot ell decorat amb recobriments. La comparació d'aquestes dues fotografies, aquesta és la més antiga que hi ha, la que us he dit de 1896, de Lluís Marià Vidal, i aquesta és de l'Alejandro Ferrano, del seu aparellador, que és el fons que està a l'arxiu del Col·legi d'Arquitectes de Lleida. Podeu veure la poca transformació, l'edifici exteriorment també arriba pràcticament idèntic a la segona meitat del segle XX i a partir de l'any 52, com ja s'ha dit, hi ha la primera intervenció. Aquí hi han remarcats tots aquells aspectes de l'edifici els quals han estat objecte de transformacions o d'intervencions més substantives, des de les cobertes, el buidatge i recuperació de les arqueries amb les seves columnes, el repàs i substitució de les cobertes de l'absis, que algú preguntava. Les cobertes de l'absis van ser intervingudes en els anys 60 o 70 i després ara s'hi faran noves intervencions, i després les finestretes baixes també són fruit de les intervencions que al llarg entre els anys 60 i 70 Alejandro Ferran hi fa reiteradament. Aquest és la planimetria que s'hi fa als anys 52 i l'estat de l'edifici interior previ a les intervencions. Això, com que ja se n'ha parlat, ho passo molt de pressa i se m'acaba el temps, o sigui que podeu veure aquí la intervenció aquesta de l'any 52 amb unes tècniques que no passaria cap normativa de seguretat i higiene. Això és, els que ens dediquem a les obres, això ens provoca un impacte brutal. Aquí veiem les intervencions a les cobertes. Precisament una de les coses que es va fer des del seu primer moment és impermeabilitzar les cobertes dels absis. Òbviament, no sé si preguntar com si això no s'hagués fet mai, però s'ha fet i el que passa que ara al revés, ara s'ha de tornar a refer perquè ja s'ha fet prou malbé. Es va fer abocant molt formigó, com les intervencions en aquells moments, que el formigó era un material que semblava que ho arreglava tot, es tirava per tot arreu, i aquí veieu quan encara no s'han obert les finestres baixes que s'obriran en la intervenció dels anys 70. Jo diria la intervenció que es fa perquè l'absidiola meridional estava totalment bombada, es retira i es reconstrueix, es posa un tirant a la part baixa perquè l'església tenia un procés de disgregació, d'obertura,
i aquesta és la reproducció de la fotografia al Minyell que tothom fa, que tots passem perquè és tan bona aquí estirat, i és el claustre de Sant Cugat segons que estava treballant. Que això serà la transformació que més substantiva tindrà l'església en el moment en què l'església deixarà de ser un espai de culte a ser un espai de culte per un espai cultural, que és el procés en el qual ha entrat l'església des de l'any 59-60 i que cada vegada aquest procés s'ha anat aguditzant més i polint més, fins a un moment en l'actual en què hem de conviure també amb les demandes que hi ha per part de la població i per part de la pròpia església. Les excavacions arqueològiques han donat peu a una sèrie de descobertes que no són d'una interpretació unívoca. Hi ha una discussió sobre aquestes restes, l'apuntaré molt per sobre. Aquí estem veient la planta del que són els nivells més arcaics de l'edifici, el paviment que correspon al paviment romànic, i tant de la boca de l'absis com de la zona de fons del presbiteri, on hi ha la base de l'altar que correspondria a l'altar romànic original. L'altar que veiem ara està en una posició i és fruit d'unes intervencions que són posteriors a la instal·lació del retaule cap a principi del segle XVI. La transformació de tota la zona del presbiteri amb la col·locació aquí del retaule fa que s'avanci, es desfaci l'altar romànic i es faci un nou altar. Per això aquest altar és molt poc probable que tingui aquestes restes de pintura mural que se li atribueixen. Aquest és el paviment original de l'edifici, el qual ara es posarà en valor i es restaurarà, tant aquí com en la zona profunda de l'absis. Aquí veiem la nova ara d'altar, aquesta que encara que avui en dia pugui resultar d'una sèrie de transformacions i que l'Alexandre Ferran la remodelés, de fet aquest altar, la mesa d'altar, és el que hi devia haver des del segle XVI, en el moment que ja us dic que aquí s'instal·la el retaule tardogòtic, que correspondria a un retaule que correspon estilísticament a principi del segle XVI i que després té una sèrie de remodeles, que es repinta i té, però vaja, de fet es pot datar això a principi del segle XVI. Aquí veiem com Puig i Cadafalch, en el seu dibuix del viatge de 1907, situa l'altar al mateix lloc que és ara. Estratigràficament podem veure que aquest altar i la seva base se situa en moments molt moderns, siguin d'època moderna o bé ja d'època amb unes certes remodelacions no molt substantives del paviment per part de l'Alexandre Ferran, i aleshores aquí el dibuix que en fa en Puig i Cadafalch quan el veu, situat en Puig i Cadafalch que el dibuixa i dibuixa davant el frontal, que és el frontal que veieu aquí, que ara hi entrarem amb una mica, només per apuntar una mica més del detall, per entendre allò que Lluís Domènech i Muntaner anota en el seu dietari quan visita l'església a 1904. Aquí tenim el frontal i aquest és el detall en el qual nosaltres entenem que fa referència a Domènech i Muntaner quan diu el gruix de la mesa d'altar, i s'està referint al marc del frontal, diu és també policromat. Hi ha uns círculs refundits pintats de blau, que són aquests, i entre ells hi ha unes perles pintades de groc i vermell, que són aquestes i aquestes. Entenem que Domènech i Muntaner no està veient un altar romànic pintat, perquè l'altar romànic pintat ha desaparegut des de feia molts segles, està veient un frontal i descriu aquest emmarcament. De l'església, un altre aspecte important, desaparegut, que ja s'ha assenyalat i que jo crec que és molt significatiu i sap molt greu que hagi desaparegut, és aquest cor dels peus. El cor dels peus de la nau és un cor que tenia, a més, una barana decorada amb un calat de fusta que recorda profundíssimament el famós banc confessionari de Taüll i que potser ens portaria a pensar quina cronologia podia tenir aquest cor elevat i quina podria ser també la cronologia que potser pot tenir el banc de Taüll, que recorda models de treball de fusteria
un moment dels segles XV-XVI. I bé, aquí ja per recapitular i acabar, perquè ja se m'ha passat la mitja hora que tenia assignada, us faig una comparativa entre quin era l'estat de l'edifici abans de qualsevol intervenció, amb les pintures, com ja he assenyalat aquest matí, unes pintures que sempre han estat, almenys en la seva part més significativa, a la vista, i per tant a la vista en aquest moment no vol dir que estiguessin contemplades com a objecte artístic, sinó com a objecte de culte, i el fet que es remarqui la mà de Déu, l'anyell i fins i tot la inscripció mai es tapi, vol dir que d'alguna manera a aquests elements se'ls dona un valor representatiu i jo diria fins i tot de culte. Aquest és l'estat de l'edifici fins fa 4 dies i veiem que la transformació és relativament, a part de les pells de l'edifici, l'estructura arquitectònica és pràcticament idèntica, i ara el veureu amb aquesta bastida on la Mercè Marquès i la seva gent estan treballant per la recuperació de les capes profundes. Bé, i això és tot. Gràcies.